Judit Nederman i Roger Mas van actuar el passat dissabte a la nit al Festival Interludi de Calonge. Nederman, la jove promesa de la música catalana, va presentar el seu nou disc en solitari, Tot el que he vist, una fusió de modernitat, jazz i música negra i una veu dolça que va sorprendre a tots els presents. Treure'm la pena que m'ha regalat. El neguit. Com a contrapunt, el veterà cantautor Roger Mas va tornar als seus orígens amb el disc El camí de les serps. Amb una veu greu i poderosa de cantautor clàssic, però acompanyat d'instruments elèctrics, Mas va omplir el pati d'armes al castell, oferint així un contrast enèrgic amb lletres profundes i vitals. El forro entre uns dits, travesso parets, murs de realitat. El Festival Interludi continuarà el proper dissabte i ho farà amb la unió de Pasqual Comelade i Pau Riba, dos músics emblemàtics que presenten el seu primer disc en comú i que prometen no deixar indiferent.